Bé, doncs, per dir que no d'una altra manera, i efectivament entenem en positiu tant la moció com després tota la tasca que ha fet el diputat José Rodríguez, en tant que certament suposo que l'oposició té aquest paper de vigilar que es continuï pel bon camí i, en fi, el govern ha de potser introduir aquestes esmenes més de detall, de possibilitat, pel que fa en aquest punt en concret. Però, en aquest sentit, sí que crec que és important recordar que en 3 anys s'haurà renovat tota la flota, o pràcticament tota la flota, que hi haurà hagut més de 1.000 vehicles en aquests 3 anys, des del 2020 fins al 2022, que el 2021 se'n van incorporar 382, que se sumen als 400 del 2020 i que aquest 2022 se'n licitaran 400 més. Per tant, bé, és conegut que hi ha hagut aquí tot un treball, que fins i tot s'ha canviat tota la imatge corporativa, que ja anem veient pels carrers, i que tot això ha sigut fruit d'un treball del Departament de temps, que per tant té recorregut, que el conseller actual i l'equip actual està compromès a no deixar enrere. S'ha de dir que les millores són importants, que s'incorporen elements tècnics amb vehicles que havien quedat una mica obsolets i que des de programes que gestionen llavors flotes del parc mòbil que també ara estan al servei dels cossos i incorporant també vehicles que evidentment són més sostenibles, que ajuden en aquest sentit d'estar adaptat als nostres temps i que en definitiva han de conformar tota una flota per als temps que corren, que és veritat que s'ha criticat que en algun cas hi havia vehicles amb més de 450.000 quilòmetres i ho hem pogut llegir en els mitjans, però que tot això entenem que està absolutament superat, que es va pel bon camí. Evidentment, queda acabar de fer-ho efectiu, però ens sembla que en aquest exercici, també gràcies a l'acord de pressupost que hi ha hagut, es podrà acabar de rodonir del tot. Moltes gràcies.